En aquest vídeo des de Jumella analitzarem el tema de la realitat. Realment tenim coneixement de la realitat les persones? I fins a quin punt la coneixem o la podem conèixer? Per entendre això, pensarem en la situació d'un infant. Un infant utilitza la vista, utilitza el tacte, utilitza els sentits més immediats per intentar captar coses sobre la realitat. Per tant, podem entendre que sí, que hi ha una realitat superficial que la podem conèixer amb els sentits i que això ens aporta una informació útil per la vida. Ara bé, això és el nivell de l'infant, això és el nivell superficial, això és el nivell del viure el dia a dia. Una persona adulta no s'ha de conformar amb això. Una persona adulta ha de cercar entendre la profunditat de la realitat. I això vol dir conèixer els perquès de la vida. Per què estic aquí? Quina missió tinc? Com puc conèixer el Creador? Com puc conèixer el proisme? Com em puc conèixer millor a mi mateix? Qui sóc jo? Què és la realitat en essència? Això és. I per fer això, l'adolescent comença a investigar aquestes coses. I si no es troba amb pegues i amb frustracions massa grans, arribarà a un punt que aconseguirà conèixer aquestes realitats. Ara bé, ho coneixerà amb una eina dolorosa però molt important, que és el patiment. Amb el patiment, l'adolescent i l'adult jove aconseguirà trencar la closca de la superficialitat de la realitat i aprofundir en aquesta realitat i conèixer mica en mica l'essència de la vida, l'essència de la realitat, els perquès de la vida. Per tant, el procés és el següent. Primer, al nivell de la infància és el nivell superficial, quedar-se amb la closca, l'observació dels sentits, viure el dia a dia. A partir de l'adolescència entra en joc l'esforç i el patiment, trencar la closca de la superficialitat i conèixer mica en mica els perquès de la vida, per després la tercera etapa, que és l'etapa de la maduresa, en la qual la persona, Be'erat Hashem, amb l'ajut de Déu, aconseguirà conèixer l'essència de la realitat, es coneixerà a ella mateixa, coneixerà el proisme, coneixerà el Creador i ja s'acabarà el patiment i serà una etapa de dolçor en el final de la vida i serà en realitat el coneixement de Déu el complirà més aquella persona, que ho podrà aconseguir no només en l'altre món, sinó que podrà tenir el plaer del coneixement del Creador ja en aquest món. Així doncs, esforcem-nos tots, ja ara, en aquest moment, per trencar la closca de la superficialitat i anar coneguent mica en mica l'essència de la realitat i poder arribar a conèixer amb dolçor el Creador. Shalom.